tots, 11 en punt, i que servisca de precedent en els últims 12 anys, que és el 12 espectacle piromusical. Em penso que és la primera vegada que anem a començar puntuals, que servisca de precedent. Bé, benvinguts a tots els suecans i les suecanes i les persones de poblacions veïnes que heu vingut a disfrutar d'este 12 espectacle piromusical que organitza la regidoria de festes i patrocina l'Ajuntament de Sueca. Com tots els anys, com estos 12 últims anys, el piromusical el realitzarà l'empresa Ricasa o el que és el mateix la família de Ricardo Cavaller. Este piromusical Ricardo Cavaller el dedica de tot cor al poble de Sueca, perquè són 12 anys confiant en ells per a oferir-nos este meravellós espectacle. La família Ricardo Cavaller, com vosaltres sabeu, és una empresa coneguda arreu del món. Ara ha estat en els Focs de Santiago de Compostela, en els Focs del Sant, ve de disparar d'Alemanya, ara se'n van a disparar a Xina i als Estats Units, a l'empresa d'Orlando, la famosa Disney, d'Orlando, i així van a fer una primícia que després el dispararan a Xina, que aneu a veure la primícia que es dispararà després en Walt Disney en Orlando, Disneylandia en Orlando. Este espectacle durarà 22 minuts i mig. Està format per 1.700 quilos de pólvora, 5.000 ordes de foc, 150.000 balls de so i 12 ordenadors controlaran tot el tinglao este. Així és que el piromusical anirà dedicat a Whitney Houston, recentment desapareguda. Hi haurà algunes cançons com el Guardaespaldas, que podeu reconèixer perfectament, i altres com El Hombre de la Mancha, El Rei León o Tarzán. Així és que, sense fer més llarg, anem a començar ja. Suecans, suecanes, amics d'arreu del món, crideu amb mi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
inevitable love and chase from afar to try when your arms are too weak to reach the unreachable star. This is my quest to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a hurting cause. And I know if I'll only be true to this glorious quest, for my home will I peaceful and calm when I'm laid to my rest. And the world will be better for this, that when man is burning covered with scars, still strong with his last ounce of courage, the unreachable star. Should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I
al director José Vicente Alberola, el director de l'empresa Sargamanta, que rebrà un diploma homenatge per part de l'Ajuntament de Sueca i de mans del regidor de festes, Dimas Vázquez. En reconeixement al meravellós espectacle, la meravellosa obra d'art que ens ha oferit l'amic Ricardo Cavaller i tot el seu equip, també rebrà l'empresa Ricasa empresa Ricasa un diploma per a l'empresa, per a Ricardo Cavaller i per a tots els treballadors de l'empresa que porten durant 12 anys oferint-nos esta verdadera obra d'art. Gràcies, Ricardo. L'alcalde Salvador Gil i Zarate. Salvador I finalment la festera major Rebeca Rubio li entregarà el ram del iaio Ricardo al seu net perquè li el fas arribar. Vinga, doncs gràcies a tots i fins a l'any que ve. Bona nit.